fet, jo vaig arribar, encara no, Bio no existia com a tal. Jo vaig entrar l'any 2003 fent les pràctiques del màster de monitorització d'assajos clínics del Col·legi de Metges de Barcelona. I vaig entrar en el grup de coordinació i aquí estic encara. Jo vaig arribar el 2005, tampoc estava a Bio, i vaig arribar després d'una selecció que no em van agafar la primera vegada, però al setembre jo tornava de vacances i tenia un missatge a la bústia de veu del telèfon, que encara hi havia telèfons, i em deien que, que tenia un lloc com a secretària del cap de servei. I jo vaig venir a l'hospital i tal, i em vaig presentar al doctor Baselga i... Sí, jo recordo perfectament la teva entrada, perquè vaig conèixer totes les teves predecessores, que van ser unes quantes en molt poc temps. Jo vaig arribar i a les 2 setmanes la noia que ja havia va dir jo ja marxo, te quedes sola. I jo em vaig espantar molt i me'n recordo que vaig anar al meu marit i dic és que em quedo sola en aquesta nova feina i tal, i ets forta i tal. Que bona, aquí estic. Aquí està, és un abans i un després de la Sílvia. Sí. Bueno, doncs perquè vegis la diferència d'ara mateix, estàvem tots a lo que és actualment la UITM, però no la UITM sencera, sinó una de les bandes de la UITM i uns despatxets de davant. I estàvem allà tothom, estaven els metges, estava el doctor Baselga, estava el doctor Giral, que era el cap de servei de radioteràpia, hi havia els metges, el trosset aquell del despatx mèdic que li deien la GONU, recordes? Sí. Després hi havia sala de coordinacions i a davant hi havia un altre servei, vull dir que estàvem tots allà i ens trobàvem tots pel passadís i treballàvem tots junts allà. I també només hi havia un hospital de dia, no hi havia tampoc el centre de càncer de mama, per tant, tots els tractaments es feien a la planta 2. I jo me'n recordo que el doctor Baselga va arribar un matí i em va donar uns quants folis escrits i em va dir això serà Bio, s'ha de traduir al català, perquè em sembla que s'havia de portar a la Generalitat i s'havia de fer uns passos, ¿vale? I jo vaig pensar, tampoc sabia què eren. És que jo crec que jo fem la traducció. De fet em va dir, digue-li a la Jasmina Bernabé, i li vaig portar a la Jasmina, i clar, a partir d'aquí ja va començar tot, saps? Havia estat treballant tota la nit en aquell projecte i d'aquí va començar tot. Que al principi no sabíem què era, però mica en mica, mica en mica ho hem veient créixer. Ell estava molt content i molt il·lusionat. Sí. Al principi, clar, els clínics van continuar com sent una mica Vall d'Hebron, i jo crec que fins fa relativament poc que no ens sentim una miqueta, no?, com integrats. Érem vir, de fet. Sí, vir. Com estem a l'hospital i sempre... Clar, nosaltres no vam entrar a Bio fins a la segona fase, o sigui, quan sí que vam estar als inicis i llavors vam veure l'arribada del primer gerent, vam veure arribar el Sergi Collado, també. I a la Sònia. Venien tots tres, és veritat. I llavors, ells es van centrar més en la creació de Bio i molt l'execució de tasques a la preclínica. Llavors, Bio molt de temps va estar més centrat en la part preclínica i la part clínica seguíem sent de la VIR. I llavors, a la segona fase ja va ser quan vam començar a passar tota l'activitat d'assajos clínics a Bio. I es va viure, jo crec que com que tampoc ens va tocar molt directament a nivell de la part clínica, no va canviar molt, sí que es va viure com un projecte molt ambiciós del doctor Baselga i jo crec que molt xulo, no té res a veure. Ja físicament, com us he dit, que estàvem tots allà, els recursos que teníem eren super escassos. Jo recordo com a coordinadora que hi havia 2 sales, jo a la segona sala que estava érem poquets, no hi havia ni telèfon, compartíem ordinador, ens havíem d'anar a trucar als pacients a l'altra sala, però la veritat és que ho recordo, jo crec que tots els que vam viure aquella època veníem a treballar contents, molt contents, ens ho passàvem molt bé, era un ambient superproper, tots ens portàvem molt bé entre nosaltres, hi havia molta cohesió d'equip, o sigui que ens ajudàvem molt, no arribava un, arribava molt l'altre. El meu dia a dia no tenia res a veure amb el que són els coordinadors d'ara, nosaltres érem data managers, o sigui, teníem la figura de coordinació i data entry tot junt, o sigui, tant no entràvem dades com fèiem de coordinació, però és que a part fèiem tot. Al matí
hi havia les històries clíniques que encara eren en paper, no? Doncs al matí miràvem quines consultes hi haurien, carregàvem un carro del súper i vinga, pujàvem totes les històries cap a les consultes, les deixàvem allà. Els metges passaven la visita, evidentment, també a mà, en el curs clínic, i ens les deixaven perquè a la tarda les anéssim a buscar agrapades, també les peticions de proves que s'havien de fer als pacients. I després aquestes històries es quedaven allà i les fèiem servir també per entrar les dades en el quadern de recull de dades, però a banda d'això també baixàvem a farmàcia a buscar la medicació, teníem un tracte molt directe també amb el pacient. De fet, la farmàcia, tampoc existia la farmàcia específica nostra de bio, era la farmàcia de l'hospital, de la Pilar Sunyer, i llavors anàvem allà a buscar la medicació, vull dir que érem tot terreny, ho fèiem tot. Però el que us deia, amb molta il·lusió i ens ho passàvem molt bé. De fet, hi ha molts metges, també hi havia molt bon ambient, entre nosaltres, és que ens també ens trobàvem tots, érem una petita família, no? Sí, parlàvem sovint. Ens trobàvem a tot arreu, no? I llavors sempre molt bé, baixàvem a dinar junts, vull dir que els cops ho hem parlat, si baixàvem a dinar amb el doctor Baselga i el doctor Tabernero, i bueno, tot era molt proper, realment. No? És que tot, fins i tot per Sant Jordi ens venien a portar ells les roses, no? Que ara, clar, ara ja vas allà i caixes i tanta gent que les va buscar, era tot molt íntim, perquè és que eren molt íntims, realment. Sí, aquella sensació, bueno, d'equip, de proper, doncs clar, ara sí que ho tenim, però que ha crescut tot tant, físicament també estem molt separats, llavors també tenim molts menys punts de trobada que allà, és això, estàvem tots allà al mateix passadís, ens trobàvem sí o sí, és que si anàvem tots a la màquina aquella de cafè que hi havia en aquell trosset que ara vas cap a perquè no teníem les presses, no teníem res. No teníem res, i ens trobàvem tots allà a la màquina aquella de cafè a fer I la informàtica, te'n recordes, la informàtica era un desastre, el doctor va dir, no funciona l'ordinador, trucaves a Vall d'Hebron, bueno, fins que arribava un informàtic. Calla. Sí, va ser molt natural, bueno, tots sabíem, no?, que el doctor Tabernero era qui sí, que agafar regnes era, és el que tots perfectes. Sí, estàvem segurs, no? En el meu cas, clar, jo era la secretària del doctor Baselga, jo vaig patir una mica, perquè, clar, vaig pensar, avui aquí se m'acaba Vall d'Hebron, però no, la veritat és que vaig continuar amb el doctor Tabernero i hem treballat molt, ha treballat molt, i bueno, realment estem aquí, jo estic supercontenta d'haver treballat amb ell i d'estar treballant amb ell, li agraeixo molt, i no sé què m'emociono. Jo en el meu cas, crec que va ser una cosa molt fàcil, no? Va venir sols, em va anar el doctor Baselga i el doctor Tabernero, és que ells ja treballaven molt junts, o sigui, eren una mica, no sé si es pot dir aquí gravant, però era una mica el poli bueno i el poli malo, no? I feien molt, treballant molt a dur i tots teníem aquesta imatge, no? Que era un treball molt en equip, per tant, quan el doctor Baselga ens va sorprendre molt, quan va dir que marxava, però ja vam veure clarament qui agafaria, no vam patir, per ara qui agafarà el lideratge de Bio, era molt evident que l'agafaria el doctor Tabernero, que a mi em costa dir doctor Tabernero perquè els d'aquella època li diem Taber. Li hem dit tota la vida Taber, no? Encara hi ha gent, em sorprèn. Jo també li dic, jo sí, és que ella es presentava com a Taber, llavors jo també tota la vida li he dit Taber, no? Llavors, vull dir que va ser, jo crec que no es va viure en cap moment un sotrac que ens fes patir o perir a la institució en cap moment. I llavors jo crec que des de llavors també hi ha hagut un creixement exponencial molt important de la institució, tant en nombre de gent com en estructura d'espais i tot. Si és que, com a anècdotes, és que nosaltres quan fèiem els sopars de Nadal, fèiem els citrus, amb una terrassa, érem sentats a taula al principi, tots allà. Érem poquíssims i clar, vas als sopars de Nadal que ja entres i uns macrosopars i que no coneixes a pràcticament ningú, no? Sí. Ha canviat moltíssim. I ara l'últim sopar pensava que m'havia equivocat. Fins que no ens trobem els veteranos i el José, no? Ja estem. Ens ajuntem, fem pinya, no? Perquè això també passa molt.
és un llenguatge que fem servir molt, però que els fem fer servir tots, que és els que són de l'època baselga. Sí, No? sí. Quan aquest és de l'època baselga, ja té un estatus diferent, no? Són els que hem viscut Totalment. aquella època, no? I hem viscut tot aquest procés de creixement fins ara. Si evoluciona més, és que ja és gegant, no? Vull dir, a mi em costa pensar-hi. Jo, evidentment, creixerà molt més, vale? Però a mi em costa pensar-hi perquè per mi es fan tantes coses que jo ja no sóc capaç Sí, d'absorbir. d'absorbir tot el que es fa, saps? I això és molt important, vull dir, a més, Bueno, jo crec que ha sigut un creixement tan perquè ha estat gran, molt, sí, ha estat molt tan ràpid, que en realitat no ens ho haguéssim imaginat mai. Els que vam estar ja en uns inicis, és que ara, ostres, és un orgull també veure que s'ha estat des d'un inici en aquest projecte, que esperem que haguem sigut una part important del projecte perquè pogués créixer d'aquesta manera, però realment ara és que és una institució que és referent a tot arreu i és molt xulo veure Bio. I jo suposo que, és que al ritme que anem segur que seguirem creixent i seguirem fent coses molt grans i molt maques. Això sí, s'ha perdut una mica el dia a dia amb la gent i està tot molt més especialitzat i llavors ara sí, la gent es veu més en els seus grups i fins i tot físicament on estan ubicats. Però jo també valoro molt les activitats que feu vosaltres de comunicació, perquè sí que realment ens ajuda una miqueta a interactuar en altres ambients més relaxats i llavors ens coneixem una miqueta més, no? Que això és important perquè si no, realment els departaments anirien cadascú... I que si al cap de 20 anys seguíssim com estàvem, voldria dir que les coses tampoc han anat. Clar que no han molt bé, no? Realment. Sí. Com ha crescut indica el bé que s'ha fet i on hem arribat. I nosaltres ens hem anat adaptant pel camí. Com hem pogut, sí. Jo també m'ho pregunto a vegades, perquè és veritat que al final molta gent ha acabat marxant, sobretot a la indústria, no? Perquè al final és un lloc atractiu també a nivell de condicions, no? I que quan vens d'aquí estàs molt ben valorat, no? Per poder fer el salt allà. Però jo és que des d'un inici em vaig enganxar moltíssim aquí. M'agrada molt l'ambient hospitalari, ara ja no estic... Diries, ara estàs a Marcillac ja, però jo segueixo anant allà. A mi m'agrada molt l'ambient hospitalari, m'agrada molt treballar amb col·lectius molt diferents, crec que tenim unes feines que són molt variades i saber veure cada dia una miqueta per qui estàs treballant realment, no? Que no perdem mai de vista que ho estem fent pel pacient. A mi m'ha enganxat a l'ambient hospitalari i Bio, jo, que sonarà molt cursi, però és veritat que el porto al cor. Jo, com que han sigut els meus inicis aquí, sempre se m'ha valorat i s'ha apostat per mi, jo he tingut un creixement aquí dins, em sento valorada i em sento també part del projecte i me l'estimo. Mira. Sí, jo també, per mi, és casa meva, porto tants anys que és casa meva i jo sempre ajudant el doctor Tabernero, perquè la seva agenda, les seves coses, una persona que treballa molt i col·laborant perquè poder créixer, no? I poder fer mil coses. I et dic, per sobretot és que és casa meva. Jo em sento així. Sí, jo també. I que la persona que porta la institució, el Taberno, l'apreciem molt, les dues, i jo crec que també és una... no sé. Sí. T'agrada continuar al seu costat. Sí. És que ja et dic, és que es farà tan gran... Clar, és que jo si és aquest ritme tan ràpid que és com que preguntes per als temes tecnològics que no sabem on estarem d'aquí 10 anys. Jo crec que seguirà sent un centre de referència molt potent. Sí. No sabem si d'aquí 10 anys s'haurà trobat també tractaments ja que curin el càncer, llavors no sabem com estarem d'aquí 10 anys. Sí. Però tot apunta que seguirà sent un monstre dintre
del món de l'oncologia i de la hematologia, De la investigació. de la investigació. Mhm.